vespre de nou, Victòria. I doncs, mira, ja tenim el nostre cartell de connexió directa. Ara sí que és veritat que li falta acabar-lo un poquet, no? Sí, o sigui, la màquina fa la feina, diguéssim, bruta, no? Però sempre totes les nostres peces s'han d'acabar de polir i de lijar tota la part, diguéssim, el repel que queda de la fusta. Repassar-lo un poquet. Sí. I li donam a en Marcos i que... Per favor de deixar-ho perfecte. Perfecte. I què t'apareix, Victòria? Has vist quin regal que ens han fet pel programa? I doncs, vine, anem a ensenyar un poquet tots aquests productes que teniu, perquè, primer de tot, a part de fer productes per encàrrec, la gent pot venir fins aquí a comprar productes ja fets. Sí. Nosaltres el que fem és tenim la nostra tenda online, que és la letteria.es, que ja poden trobar de més 45 productes que ja tenim fabricats. Però, per exemple, tenim un globo que molta gent ens demana posar el nom del nin, de la nina i el personalitzar. Això no és que sigui, no té el mateix preu, té un petit sobrecost, però ho podem fer. I una de les coses, ara, no sé si allò que anaves a dir, que ara s'ha posat més de moda, són missatges, aquestes frases fetes en fusta, no? Sí, ara el que estem fent feina és per treure una secció a la nostra web que és Díselo en madera, Dilo en madera. Que és això que posa aquí, no? Que veus que tens errores son aciertos fuera de contextos, todos los días sale el sol... Bé, infinitat de frases que són moltes nostres, però també donen la possibilitat que ens envieu un mail i personalitzem la vostra frase. Igual que les tasses, que també s'han posat molt de moda, aquestes tasses amb missatges, i el mateix... Això però en fusta. O sigui que noms per nomis, frases, figures amb testa o una cosa especial buidada, en fi. El que te puguis imaginar, nosaltres ho podem dissenyar i ho podem fabricar. Només en fusta, però. Anem a mostrar un poc més d'això que teniu. Per exemple, de tot això que veiem en aquestes estanteries, quin seria un dels productes que la gent més vos demana? Bueno, ens demanen des de lo més típic, que és el nom dels nins, de les nines. També ara han tret sos en el nom d'escà. Feim molt de lletrero per locals. Feim trofeus, cosa que no ho teníem pensat, però feim trofeus. Hem fet ara darrerament el trofeu d'en Rudi Fernández. En fi, feim infinitat de coses. Per noces, bueno, feim tots els meseros, en fi, moltes coses. Com veus, no hi ha límits. Podem fer el que vulguis. Conta'm un poc com va néixer aquest negoci, com vareu decidir fer productes en fusta. Perquè vàrem veure una carència molt gran en el mercat. Vull dir, no és gens fàcil fabricar en fusta. Vull dir, trobar la maquinari, la fusta és un material noble, però se romp molt, du molta feina d'acabat i és laboriós. Entonces, què passa? Un industrial no va perdre temps amb això. Entonces, nosaltres li posem carinyo i amor perquè sigui un producte diferent. Perfecte, i doncs moltes gràcies per tot. Victòria, jo vaig a cercar ja el nostre regal que ens han fet des d'aquí i demà ja el podrem col·locar a la redacció. Quina il·lusió, Toni!